Tothom sap que la FNAC és una merda i que ve a ser a l'art el mateix que el McDonald's és a les fires gastronòmiques. De fet, que t'hi convidin a signar ja és tot un desprestigi acceptar una temeritat. Malgrat tot, tothom té els seus vicis ocults, les seves manies, i alguns companys escriptors segurament hi estaran signant llibres aquest 23 d'abril, i fins i tot algunes persones potser hi compraran i tot. Des d'aquí només vull enviar el meu suport a tots els companys i companyes que aquest 23 d'abril han convocat vaga a la FNAC per denunciar la precarietat laboral, per condemnar les condicions laborals que els imposen i per dir ben clarament que aquest 23 d'abril no signis a la FNAC, no complis a la FNAC i dona suport a la vaga convocada a la FNAC.